I avui les ciutats més importants del món s'han manifestat contra el creixement de la violència amb armes de foc als Estats Units. A Berlín, París, Londres o Washington, milers de persones, ciutadans, han sortit al carrer per demanar que es reguli la venda d'armes de foc a Amèrica. El detonant de totes aquestes manifestacions ha estat el darrer tiroteig que va tenir lloc el mes de febrer a un institut de Florida. Avui, una de les supervivents a l'atac ha volgut contar al món la seva història. Als Estats Units moren cada any unes 30.000 persones per les bales. Estava prenent notes a la meva classe de psicologia quan el terrible renou de les bales ens va sorprendre. El meu nom és Samantha Mayer i el 14 de febrer vaig rebre un tret a la cama mentre estudiava dins l'aula.